Ens estem avançant, volem posicionar-nos i volem també ser molt conscients dels actius que tenim. I a ningú se li escapa. No només és indústria de la mobilitat la que es veu afectada, entesa com a fabricació d'automòbils. Aquí ens afecta i s'ha apuntat també a indústries com les de les motocicletes, evidentment carrosseries, etc. I l'hem d'abordar de manera transversal.